Bon dia, ratolins! Ai, deixeu-me dormir! És hora de llevar-se! El sol ha sortit i fa un dia esplèndid per treballar. Treballar? Fuig-me el son! A llevar-nos al matí, el primer que cada dia fem sempre els ratolins. És en pura netejar-nos per estar sempre polits. Eureka! Ai. Escolteu, companys, he trobat la fórmula màgica per anul·lar els efectes del raticida que ens posen els amos de la granja. I tu, rateta, què vols ser? I ara per què ho voleu saber? Perquè ens agrada molt imaginar-nos les coses que potser poden passar-nos. Em compraré un llacet per la cua i me'l compraré de color rosa. Es posà a la porta de casa seva esperant que passés un bon pretendent que volgués casar-se amb ella. Ai, rateta, tu que n'ets tan boniqueta, no et voldries casar amb mi, jo que sóc tan galant i bon fadrí? Ets un lloro. Per què m'ho havíeu de dir? De tots els animals és el que em fa més ràbia. Sempre ho repeteixen tot. Tot. Jo sóc el gat. Quan l'instint se'm desperta no el puc controlar. Aigua se'm fa a la boca, és com un esclat. Sí que vull ser la teva amiga, però no m'has dit el teu nom. Perdona, em dic Marruix. I tu? Hola. Hola. Jo sóc la rateta. Ah, vols venir a passejar amb mi, rateta? Ai, no ho sé. Ets un desconegut i m'hauries de fer una miqueta de por, no? No, i ara?